Kung Fu Panda és una pel·lícula d'animació per tots els públics del 2008 dirigida per Marcos Borne i John Stevenson i muntada per Claire Knight. La pel·lícula, situada en un món d'animals antropomòrfics, ens parla sobre Po, un os panda que després de ser elegit per casualitat com el guerrer més important del poble, haurà de salvar-lo d'un guerrer molt poderós anomenat Tai Lung. La pel·lícula, que es caracteritza per tenir un to èpic i humorístic, es divideix en 3 actes de l'esquema clàssic. En certa manera podríem adaptar el viatge de l'heroi de Campbell al Kung Fu Panda. Po abandona el restaurant de fideus del seu pare i es dirigeix cap al palau el dia que s'escull el guerrer del drac. Després d'entrar per accident al palau, Oogway, el mestre més savi i poderós, el senyala i l'anomena guerrer del drac. Al principi, Po xoca amb la realitat de que no en té ni idea de Kung Fu i ho intenta de totes maneres, però no se n'en surt. Però un discurs molt encertat del mestre Oogway li fa recuperar l'esperança. Tanmateix, Tai Lung escapa de la presó i es converteix en una gran amenaça. I Oogway, en una escena molt emotiva, mor i abandona Shifu. Arribats a aquest punt, serà la tasca de Shifu ensenyar a Po perquè es converteixi en el guerrer més poderós i pugui vèncer Tai Lung. Finalment, veiem que després de l'enfrontament amb Tai Lung, Po surt victoriós i acaba salvant el seu poblat i convertint-se en el guerrer del drac. Pel que fa al muntatge, Kung Fu Panda es caracteritza per un muntatge veloç i accelerat típic de pel·lícules d'animació d'aquest estil. Així doncs, podem veure un muntatge clàssic, invisible, amb algunes petites excepcions en les transicions entre escenes, com per exemple aquestes. Un dels recursos de muntatge que fa servir diverses vegades la pel·lícula és el montatge. Per exemple, quan Po es prepara i s'entrena amb Shifu per vèncer Tai Lung més endavant, hi ha una seqüència de situacions d'entrenament encadenades que ens permeten veure l'evolució. La pel·lícula té increïbles escenes èpiques d'acció, com per exemple la de Tai Lung escapant de la presó. Però a la vegada també té escenes reflexives i emotives carregades de coneixement i de valors. El ayer es historia, el mañana es un misterio. Sin embargo, el hoy es un regalo. Por eso se le llama presente. En definitiva, es tracta d'una pel·lícula èpica i reflexiva que ha calat en tot l'imaginari d'una generació.